Hola, soc Mònica, del Departament de Formació de Fedefarma, i a continuació t'explicaré com treure-li el màxim partit a YouTube. Abans d'aprofundir sobre com podem utilitzar aquesta xarxa social a les oficines de farmàcia, revisarem algunes dades sobre YouTube. Aquesta eina té 2.000 milions d'usuaris. Quasi el 80% dels usuaris d'internet tenen el seu propi compte. D'aquests, el 90% diuen descobrir marques o productes a través de YouTube. I el 62% de les empreses utilitzen aquesta xarxa social per publicar contingut en vídeo. Amb aquestes dades no tenim ningú dubte que aquesta xarxa social la podem utilitzar a les oficines de farmàcia, ja sigui per tenir el nostre propi compte, per publicar consells per als nostres pacients de canals que ja estiguin creats o perquè el nostre equip es formi. Doncs bé, comencem per explicar quins són els passos per crear el nostre propi compte de YouTube. El primer que hem de tenir en compte és saber quin nom i quin logotip utilitzarem, i el que us aconsellem és que utilitzeu el mateix que altres xarxes socials, com pugui ser Instagram. Un cop ja hem seleccionat el nom del canal, hem de pensar qui serà el nostre públic al que anem a dirigir els nostres continguts. És a dir, hem de descriure el sexe, l'edat, els interessos. En aquest punt hem de tenir en compte que la majoria d'usuaris de YouTube tenen entre 25 i 44 anys. Per tant, el que t'aconsellem és que dirigeixis el teu contingut a dones entre 35 i 44 anys que tinguen interessos sobre temes de bellesa, esport o temes relacionats amb l'embaràs i la cura dels bebès, ja que aquest target és el que més freqüenta les oficines de farmàcia. A continuació, hem de pensar quin és el contingut que compartirem. Aquest és el punt més important si volem tindre el nostre propi canal de YouTube. El contingut, òbviament, anirà lligat al tema anterior, al tema del target, tenint en compte els interessos que tingui el públic al qual ens dirigim. Seguint l'exemple anterior, ens podríem centrar en tutorials de rutines de bellesa, presentacions de productes novedosos de cosmètica, rutines d'esport o complements alimentosos i, finalment, tutorials de la cura de l'embarassada i dels bebès. Si optem per crear contingut de diferents temes, YouTube ens deixa organitzar-los. Finalment, un canal de YouTube resulta atractiu si genera contingut de forma regular. És per això que el que podem fer és publicar de forma setmanal, així com fer un calendari i complir-lo. Per tant, abans de crear el teu propi compte de YouTube, has de tenir en compte el nom i el branding que utilitzaràs, el target al qual et dirigiràs, el contingut que publicaràs i la periodicitat de publicació. Com dèiem anteriorment, una altra opció, si no vols crear el teu propi compte de YouTube, és compartir continguts que ja estiguin creats. Per una banda, estan els continguts dels laboratoris que treballem a la farmàcia. I per una altra banda, hi ha diversos comptes que comparteixen consells de salut que pots compartir per als teus pacients, com puguin ser els col·legis de farmacèutics, un canal que es diu Farmacèuticos, que tenen vídeos sobre hàbits de vida saludables i medicament, i també te recomanem Canal Farmàcia Online, que conté vídeos de salut, alimentació i esport i bellesa i benestar. I per últim, Fedefarma, com el 62% de les empreses, comparteix contingut en vídeo. I en el nostre compte podràs trobar formacions per tot l'equip de la farmàcia, relacionades amb salut i atenció farmacèutica, gestió i màrqueting de l'oficina de farmàcia i píldores formatives de retail. A més, també trobaràs tot el contingut sobre novetats institucionals de la cooperativa. Per estar al dia de les publicacions, et recordo que tots els dimecres fem un webinar en directe a les 2:30, en el que et pots connectar i fer preguntes directament al ponent. I mensualment compartim píldores de retail amb consells de màrqueting i gestió i atenció al pacient. Espero que aquest vídeo t'hagi sigut útil, no t'oblides de seguir-nos i si eres soci de Fedefarma, participa en el sorteig d'una webcam seguint les instruccions que trobaràs a la descripció.